Abauma en Oficina Jove s'estrena com a Oficina Jove del Vallès Occidental. Junta amb la de Sabadell, oferirà l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Tots els punts responen al desplegament a la comarca de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil de la Generalitat. L'arxiu municipal amplia el seu catàleg amb el fons fotogràfic de Joan Viernés, una extensa recopilació de documents gràfics, principalment de temàtica esportiva, que el fotoperiodista Terrassem va fer als anys 50 i 60. Paral·lelament a aquesta donació, el Cinema Catalunya estrena un documental sobre la apassionant vida de la seva filla, Joana, considerada la primera fotoperiodista de l'estat espanyol. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui dijous també us parlarem de més ajuts per a beques menjador. I és que la Diputació de Barcelona hi aportarà 200.000 euros extra a la nostra comarca. Els diners es distribuiran entre els diferents municipis de forma imminent en funció de les aportacions que hagi fet cada ajuntament i del nombre de sol·licituds que hagi hagut d'atendre. I parlarem també de rodatges, perquè Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya amb més filmacions. Així ho indica la memòria anual de la Catalunya Film Commission, referent a l'any passat. El 2015 és l'any en què hi ha hagut més activitat als platós del Parc Audiovisual i a les localitzacions, amb un augment del 30%. La Bauman Oficina Jove s'estrena com a oficina jove del Vallès Occidental. Juntament amb la de Sabadell, oferirà l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Oferir l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Amb aquest objectiu s'ha posat en marxa la Bauman Oficina Jove com a oficina jove del Vallès Occidental, que juntament amb un altre Sabadell donaran un servei coordinat. Tots dos punts responen al desplegament a la comarca de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil de la Generalitat. Aquest dijous se n’ha fet la inauguració institucional amb la presència de responsables polítics de les diferents administracions. Tots han coincidit a destacar la importància de disposar d’aquesta eina d'informació, assessorament i acompanyament en el procés d’emancipació que les oficines joves siguin veritables portes obertes a les oportunitats pels joves. Que aquí els joves sàpiguin que trobaran tota aquella informació que necessitin, aquest recolzament, aquell acompanyament i aquell suport per poder desplegar el seu projecte de vida. Els joves han de ser una prioritat, han d'estar a l'agenda de, tots els, de totes les administracions, perquè és absolutament necessari i prescindible dotar-nos de recursos per facilitar, com deia abans la directora general, que puguin desplegar el seu propi projecte vital. Cada municipio tiene que hacer una una faena interna, tiene que hacer ese ejercicio de de, de creer los jóvenes y hacerlos protagonistas reales de las políticas de juventud. Yo creo que solo así eh conseguiremos hacer políticas reales de juventud y que se adapten a las necesidades de los jóvenes. Fins ara les oficines municipals de Terrassa i Sabadell han esdevingut els punts de referència en l'atenció a la població jove al Vallès Occidental. Al 2015 hi van passar unes 40.000 persones. El Consell Comarcal per la seva banda possibilitarà els espais de coordinació i col·laboració a la posada en marxa d'aquestes noves oficines. L'Arxiu Municipal ampliarà el seu catàleg amb el fons fotogràfic de Joan Viernes. Les seves filles han donat més de 17.000 clichés negatius, la majoria de temàtica esportiva. Fotografies fetes pel fotoperiodista terrassenc als anys 50 i 60 del segle passat i molt valuoses ja que deixen constància de molts esports que es practicaven en aquella època a la ciutat. L'Arxiu Municipal de Terrassa ha vist ampliat el seu catàleg amb la incorporació del fons fotogràfic Joan Viernes i Jornet. Es tracta d'una extensa recopilació de documents gràfics, principalment de temàtica esportiva, la qual consta d'un total de 17.633 clixés negatius. Les filles del fotoperiodista Terrasen, Joana i Montserrat Viernes, han signat el conveni de donació del fons juntament amb el tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, en un acte celebrat aquest dimecres a la sala de premsa de l'Ajuntament. Per nosaltres és desprendre'ns d'algú amb la qual hem viscut, hem crescut, ens hem educat, eh, forma part de la, nostra, de la nostra vida, en el fons, el que hem deixat aquí. Però també ho hem fet perquè hagués sigut algo que ja ho, ho haguera fet el meu pare, també un home molt generós, un home que ha estimat Terrassa tremendament i que a través de l'esport pues, ha fet coses molt importants, dir, amb, tot, amb, totes les especialitats esportives que s'hagin fet a Terrassa i fora de Terrassa, pues, allà hi havia el viernes. No? Joan Viernes i Jornet va fotografiar tot tipus d'esdeveniments esportius a la ciutat, majoritàriament durant els anys 50 i 60 del segle XX. L'arxivera en cap, Teresa Cardellac, ha explicat el valor que té aquest material gràfic per a l'arxiu de la ciutat tenir un fons temàtic d'aquesta aquest, manera. A més a més que hi ha fotografia de tots els esports, de boxe, de tir, de waterpolo, de hockey... De, de... Terrassa tenia, i té encara, un... és una ciutat esportiva, això això és cert. I aleshores és, per nosaltres és molt interessant, perquè realment la fotografia esportiva no arriba gaire en els arxius. Viernes va treballar com a corresponsal de la comarca per a El Mundo Deportivo, a més, el fotoperiodista Garenc també va col·laborar en publicacions com el Diari de Barcelona i Terrassa Informació, entre d'altres noticiaris de l'època. Prenent el relleu generacional, la seva filla Joana va heretar la passió per l'ofici i actualment és considerada la primera dona espanyola que es dedica professionalment a la premsa gràfica. Doncs com dèiem, Joana Viernes va seguir les passes del seu pare i es va convertir en la primera dona espanyola dedicada professionalment al fotoperiodisme. La Terrasenca, de 81 anys, va trencar els estereotips masclistes del franquisme, convertint-se en una pionera en un àmbit reservat fins aleshores a homes. Ara el Cinema Catalunya estrena una entre tots, l'apassionant retrat de la seva vida. Una entre tots és un reflex biogràfic i alhora un merescut reconeixement a la carrera professional de Joana Viernés. Considerada la primera dona espanyola que es va dedicar professionalment al fotoperiodisme, aquesta terrassenca de 81 anys ha vist com aquest dimecres s'estrenava a la seva ciutat natal el documental que retrata la seva vida. Concretament ha estat al Cinema Catalunya la sala escollida per projectar aquest Una entre tots, títol que fa referència a la capacitat de Joana Viernes per sobreposar-se als estereotips masclistes tan habituals durant el règim de General Franco. Bueno, això, això era bastant difícil, sobretot fins als anys 66 que ja començava a evolucionar tot una mica però mentrestant doncs, va ser difícil perquè doncs, arribava per exemple a fer algun acte polític perquè m'enviava el diari i els grisos la, la policia d'aquell moment em feien fora de seguida perquè era una dona i hi havia de lluitar i jo sempre diem no vegi, no mireu la dona mireu el futur estic fent una feina per un, per un diari per un mitjà que m'estan demanant. Aquest reportatge audiovisual de 72 minuts de durada ha estat codirigit per Òscar Moreno i Jordi Rovira. Aquest últim reivindica l'esperit de lluita de Viernes com un dels principals valors que s'han volgut reflectir en el documental. Jo penso que és important reivindicar els pioners, moltes vegades veiem que hi ha hagut lluites que han costat molt i ens oblidem dels primers que han estat allà obrint camí, que moltes vegades, com la Joana, no sabia que era pionera i el temps és la que posa és qui, qui posa les coses al seu lloc. La Joana va haver de lluitar contra els prejudicis i això s'ha de beneficiar molta gent. Sense aquella gent no hi hauria eh, moltes de les coses que trobem com normals. Una entre tots és el resultat d'un projecte que s'ha finançat en part gràcies a un procés de micromecenatge a través de la plataforma Verkami i en el que hi han participat nombroses personalitats, com els que tants Rafael o Joan Manuel Serrat, l'actor Josep Maria Pou, el cuiner Juan Mari Arzac o el periodista José María García. Després de tres anys de producció, el documental s'ha fet realitat i la vida d'aquesta fotoperiodista pionera en el seu gènere ha passat del cliché negatiu a la gran pantalla. La Diputació de Barcelona aportarà 200.000 euros extra a la nostra comarca per a beques menjador. Els diners es distribuiran entre els diferents municipis de forma imminent en funció de les aportacions que hagi fet cada ajuntament i també del nombre de sol·licituds que hagi hagut d'atendre. Sí, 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 la Diputació de Barcelona atorga un ajut extraordinari de 200.000 euros per a beques menjador al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Els diners es distribuiran entre els diferents municipis de forma imminent en funció de les aportacions que hagi fet cada ajuntament i del nombre de sol·licituds que hagi hagut d'atendre. Aquest curs a la comarca s'han rebut 16.613 sol·licituds i s'ha donat resposta a 10.469, un miler més que l'anterior exercici, però 1.500 no han pogut ser ateses. La major part ha rebut finançament al 50% i només 400 han quedat cobertes en la seva totalitat. En conjunt, les diferents administracions han incrementat en un milió d'euros els recursos destinats a beques menjador per donar resposta a aquesta demanda creixent. Aquests 200.000 euros, des del Consell Comarcal, els administrarem Uh, directament amb els ajuntaments, i per tant el que farem serà tots els municipis que han fet una aposta clara per tal de poder complementar ajuts, o donar ajuts a uh, uh, d'altres famílies beneficiàries, significarà un suport important per tal de poder finalitzar doncs, aquest curs escolar doncs, segurament amb moltes més beques menjador que no pas els de l'any anterior. Mentre seguim tenint aquestes dificultats en relació a les famílies amb vulnerabilitat, entenem que les administracions hem d'actuar a la una hem d'actuar doncs, conjuntament i fer, per tant, esforços conjunts. És precisament doncs, en aquesta línia que nosaltres activem aquest suport de 200.000 euros eh, destinat doncs, a cobrir aquestes sol·licituds. Tant Jiménez com Conesa es feliciten pel canvi de criteri en l'atorgament de les beques menjador, així com per l'increment dels llindars que ha aprovat recentment la Generalitat. El compromís de celebrar un referèndum vinculant per decidir el futur polític de Catalunya continua sent una de les directrius d'Iniciativa per Catalunya Verge. Així ho va decidir el Partit Ecosocialista aquest cap de setmana. Aquest i altres punts s'han explicat als militants de Terrassa i Rodalies aquest dimecres a la tarda. Després de la celebració de l'11a Assemblea Nacional d'Iniciativa per catalunya Verds, els representants de l'àmbit territorial de Terrassa s'han reunit aquest dimecres per explicar les noves directrius acordades pel Partit Ecosocialista el regidor de Terrassa en Comú, Emiliano Martínez, el membre de l'executiva local, Manel Pérez, i el regidor de Viladecavalls, Carles Rodríguez, han exposat les decisions preses durant el cap de setmana, entre les que destaca el compromís de celebrar un referèndum vinculant per decidir el futur polític de Catalunya. Si hi ha d'haver una nova relació, Catalunya-Espanya, doncs la forma més legítima i més eh, la que passa a tot arreu, a totes les, les democràcies avançades d'Europa de, de i de la resta del món, eh, això passa per un referèndum. Un referèndum vinculant en què, en què això, que s'avanci, que siguin els, els ciutadans qui decideixin quina ha de ser aquesta nova relació. Iniciativa per Catalunya Verge també aposta per la confluència entre els diferents actors polítics i socials d'esquerres amb la intenció de consolidar un subjecte polític únic de cara a propers escenaris electorals. Un altre dels punts acordats és el d'enfortir el caràcter ecosocialista del partit amb l'increment de propostes mediambientals i diversitats igualtat de gènere, així com garantir la protecció de les polítiques socials davant les retallades. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquest dimecres un cicle de tallers sobre economia social i emprenedoria col·lectiva. Té l'objectiu de donar a conèixer a la ciutadania aquesta forma de negoci que constitueix una via d'autoocupació poc coneguda. Aquest dimecres ha començat al Vapor Gran la primera sessió del cicle sobre economia social i emprenedoria col·lectiva que organitza l'Ajuntament. Ha estat una sessió introductòria de l'economia social i sobre el seu marc legal per a que els interessats descobreixin una possibilitat d'autoocupació. Les sessions són obertes a tot el públic, però sobretot a persones emprenedores amb inquietuds socials. Dimecres vinent es farà un test per determinar quin és el perfil de l'emprenedoria col·lectiva. La tercera i última sessió del cicle serà el dia 27 sobre com emprendre de manera col·lectiva. L'economia social es caracteritza per la presa de decisions participativa, primar els serveis als associats per sobre del lucre i incorporar components del turisme i cooperació social. Les sessions que es fan al Vapor Gran van a càrrec de personal del Servei d'Emprenedoria i Economia Social de l'Ajuntament i compten amb el suport de la Federació de Cooperatives de Catalunya. Alumnes de l'Institut Santa Eulàlia, al barri de Can Jofresa, volen saber la percepció que tenen els ciutadans de Terrassa i per saber-ho estan fent enquestes al carrer. Entre les qüestions figuren l'estat de l'economia, la imatge de la ciutat o els mitjans de comunicació municipals. Un grup d'estudiants de primer de secundari de l'Institut Santa Eulàlia han dedicat una part del matí de dimecres a fer enquestes pels carrers de Campalet. Són preguntes sobre percepcions de la ciutadania que ha elaborat l'Ajuntament a través de l'Observatori Econòmic Social i de la Sostenibilitat. És el tercer any que fan enquestes per l'Ajuntament i es preveu que en facin més de 2.000 entre tots els alumnes de l'Institut. L'enquesta consta de 23 preguntes en 4 blocs, a banda del perfil de la persona entrevistada. Es pregunta per la imatge de la ciutat, l'estat de l'economia, la gestió de l'aigua i els mitjans de comunicació municipals. Ells es mostren absolutament contents tant perquè surten del centre com perquè poden fer enquestes i perquè fan una cosa diferent. A més la gràcia és que són matemàtiques aplicades a la, a la vida real. ¿vale? és part de les matemàtiques. Per exemple, quin és el problema més greu de Terrassa, les tecnologies de ciutat intel·ligent, la valoració de l'estat de l'economia, o si miren habitualment, esporàdicament online, canal Terrassa i la Ràdio Municipal. En el bloc dedicat a la gestió de l'aigua, aquí es pregunta pel nom de l'empresa que presta el servei actualment, si sap quan acaba el contracte de concessió vigent, si a casa veu una aigua de l'aixeta tractada o envasada i si l'aigua és un bé comú, una mercaderia o si l'accés a l'aigua és un dret de les persones. Algunes coses les costava contestar com, com una pregunta que era qual és el problema que més t'afecta. Alguns deien els criminals, uns altres deien el par i sortien, bastant, sortien bastantes coses i ha sigut, ha sigut bastant divertit perquè a vegades alguns deien la delinqüència, altres deien els semàfors també, i era bastant interessant saber quins eren els problemes de cadascú. No, algunes persones se n'anaven, però en, nosaltres sempre amb educació els preguntaven i, i moltes vegades de, deien que sí. L'Institut Santa Eulàlia va fer l'any passat una enquesta sobre l'ús de l'espai públic i fa dos anys, coincidint amb els seus 25 anys, una sobre els valors ciutadans. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Terrassa han detingut els màxims responsables de dues associacions canàbiques de Terrassa per tràfic de drogues. En total s'han detingut 9 persones que han quedat en llibertat a l'espera de judici. El Centre de Normalització Lingüística organitza un concurs sobre Ramon Llull, coincidint amb els 700 anys de la seva mort. Cada dia es van penjant informació sobre l'escriptor mallorquí, tant als passadissos del vapor universitari com a Facebook i Twitter. El 21 d'abril es faran preguntes a través d'una app. Els guanyadors s'enduran vals de compra i entrades per veure un dels espectacles del Centre Cultural. Aquest 2016 fa 700 anys que va morir Ramon Llull, un dels primers escriptors literaris en llengua catalana. Va ser filòsof, teòleg, professor i missioner. Per donar a conèixer la seva obra, el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí ha posat en marxa un concurs. Segueix la pista de Ramon Llull, va penjant cada dia informació sobre l'escriptor mallorquí, tant als passadissos del vapor universitari com a Facebook i Twitter. En total són 12 temes. El proper 21 d'abril, a les 7 de la tarda, en una de les aules del vapor, es farà un concurs de preguntes sobre aquesta informació. Per participar-hi cal fer-ho amb el mòbil a través de l'aplicació Kahoot. Cada pregunta serà de resposta múltiple i la rapidesa serà indispensable. Tothom qui vulgui participar, això sí que és important, cal venir aquí, és a dir, el podem seguir com sigui, eh? no cal que vinguem a veure els pòsters, però sí que el dia 21 s'ha de venir aquí al centre i aleshores el que farem és el concurs. La regidora d'Educació i també presidenta del Centre de Normalització Lingüística, Rosa Rivera, ha destacat els valors que fa set segles tenia Ramon Llull i que considera que avui encara són vigents. Hi ha un valor que ens fa especialment proper. En una època en què els conflictes entre individus, entre els pobles, es resolia amb l'ús de la violència, el Llull, què previcava amb el Llull? doncs defensava el diàleg, el diàleg en contra de la violència eh, i el diàleg amb la força de la paraula i dels arguments per convèncer els altres. Per participar al concurs no cal inscripció prèvia. Els guanyadors s'enduran vals de compra i entrades per veure un dels espectacles del Centre Cultural. Coincidint amb la Setmana de la Lluita Camparola del Vallès Occidental, se celebra fins al 17 d'abril a Terrassa i Sabadell la tercera fira agroecològica del Vallès. La fira serà aprofitada per productors, associacions i consumidors ecològics perquè en el darrer dia, el 17, el diumenge, a la plaça Vella es donin a conèixer el treball ecològic, social i local que desenvolupen en el seu dia a dia. Per aquest motiu també s'inclouen tallers i xerrades durant aquests dies, per tal que sigui un espai de visibilitat d'aquestes iniciatives. Així, aquest dimícres a la tarda s'han pogut veure a la mateixa plaça Vella tota una varietat de cistelles ecològiques. El 17 d'abril és el dia de la lluita camperola arreu del món. El certamen serveix de parador de les iniciatives locals que estan lligades a la producció agrària ecològica, els grups de consum responsable i l'economia social i solidària. I aquest dissabte se celebra el segon mercat de la indumentària modernista. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil acollirà aquesta iniciativa durant tot el matí. Les persones interessades en anar ben vestides a la Fira Modernista podran comprar, vendre, llogar o intercanviar peces de roba de l'època com cada any per aquestes dates, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil està immers en un conjunt d'activitats de promoció de l'època i l'estètica de l'etapa modernista. L'objectiu de totes aquestes iniciatives és difondre el patrimoni tèxtil i preparar adequadament la celebració de la 14a edició de la Fira Modernista de Terrassa, que té lloc els dies 6, 7 i 8 de maig. Per facilitar que tothom qui vulgui pugui anar ben vestit, el museu obre un mercat de reproduccions de de vestits i complements. Es tracta de la segona edició del Mercat de la Indumentària Modernista, que tindrà lloc el dissabte 16 d'abril. De 10 del matí a 2 del migdia es podran llogar, intercanviar, comprar o vendre vestits i complements que s'ajusten rigorosament a l'època històrica i fins i tot reproduccions fidedignes d'alguns models reals. El museu ofereix l'espai i el temps necessaris perquè les persones interessades puguin fer el els tractes directes amb les propietàries de les peces de roba. L'any passat, en la primera edició del mercat, hi havia 18 vestits, 12 barrets i una cotilla per triar. Aquesta és una de les activitats que fa el museu abans i durant la celebració de la Fira Modernista per afavorir al màxim la participació de la ciutadania. Des del 2006 organitza tallers per confeccionar vestits i des del 2013 es van afegir els barrets. Unes 200 persones dones majoritàriament han passat per aquests cursos. El museu posa a la seva disposició les pautes estètiques a seguir i els recursos necessaris perquè les peces siguin com de l'època. Heu de continuar per sempre. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha empatat a un aquest dimecres en el primer dels tres amistosos que està disputant a Argentina amb les instal·lacions de Veteró a València. L'equip de Fresoyez, amb una àmplia representació de jugadors terrescents, està concentrat a terres valencianes per seguir preparant els Jocs Olímpics de Riu de Janeiro. En els dos primers quarts hi ha hagut ocasions per a totes dues seleccions, però s'ha arribat al descans amb empat a zero. Els quatre minuts de la represa, però, la connexió a Garenca entre Pau Camada i Xavi Llunar ha permès a aquest últim posar per davant Espanya. Argentina, però, ha empatat també en aquest tercer quart, quan Facundo Calioni ha aprofitat una bola dins l'àrea per fer el definitiu 1 a 1. Aquest dijous totes dues seleccions es tornen a veure les cares. Argentina se mete dentro del área entre un tumulto de jugadores españoles, la bola que rueda en el área y el disparo y el gol. Y el disparo de Argentina y el gol... No deixem l'hoquei i herba, però deixem la disciplina de la selecció espanyola. El Club Deportiu Terrassa i el Reial Club Polo restableixen les seves relacions institucionals després de les converses de les darreres setmanes. Recordem que el Club de les Pedritxes va trencar relacions amb l'entitat barcelonina el 2012 arran del fitxatge de Xavi Llionar. Les noves juntes directives encapçalades per Maria Lara i Curro Pinós han decidit esmenar aquesta situació refent els ponts de cordialitat entre aquestes dues entitats centenàries. Un primer pas d'aquest restabliment de relacions arribarà aquest estiu, amb la presència d'equips del Polo a la setzena edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa a les seves instal·lacions. Per contra, el Club Agarent també participarà en la propera edició del torneig de la Immaculada del Polo. Parlem ara de futbol i solidaritat, i és que al Terrassa ven entrades anticipades a un euro i guardiola solidàries per al partit contra el Júpiter a l'Olímpic. Els beneficis aniran a parar a l'ONG Proactiva Open Arms, que treballa en tasques de salvament amb els refugiats sirians que arriben a Grècia. Entrades anticipades a un euro. Aquest és el reclam del Terrassa Futbol Club per atraure la seva afició de cara al partit d'aquest diumenge a l'Olímpic contra el Júpiter. A més de millorar la imatge de la graderia en aquest tram final de la temporada, on l'equip de Toni Rodríguez s'està jugant la permanència, la promoció del Club Agarenc té fins solidaris. L'objectiu és recaptar els màxims diners possibles per l'ONG Proactiva Open Arms, que treballa en tasques de salvament amb els refugiats sirians que arriben a l'illa grega de Lesbos i on hi col·labora activament el jugador de la primera plantilla, Samu Pérez precisament el director i fundador d'aquesta ONG i guardonat recentment amb el Premi de Català de l'any 2015, Òscar Camps, estarà a la llotja de l'Olímpic i recollirà el xec al final del partit. Tots els aficionats que vulguin retirar la seva entrada anticipada sempre a la zona de general ho hauran de fer passant per les oficines de l'estadi olímpic abans del dissabte a la una del migdia. En poden comprar tantes com vulguin. El dia del partit, el preu de les entrades serà l'habitual, 5 euros a gols i general i 10 a tribuna. La promoció, però, va molt més enllà de les entrades i el Terrassa posarà 3 guardioles repartides per l'estadi per tal que els socis hi col·laborin i es pugui aconseguir així la màxima recaptació possible per a proactiven operants. També es poden fer donatius a un compte corrent. I acabem amb una punta de voleibol referent al cap de setmana. L'equip masculí del Club Voleibol Terrassa es va fer amb la victòria en el darrer partit disputat al pavelló del Bonaire. L'equip Agarem va derrotar per 3-16-0 el sènior B del Club Voleibol Mataró i continua a la part alta de la classificació a la segona fase de la segona catalana. El primer set va ser el més disputat. Els terrassens es van trobar un rival jove però combatiu en cada jugada i no va ser fins al final quan, gràcies al seu servei, es van emportar el 7 per 25 a 23. En el segon i tercer, el joc dels locals va ser més fluid, amb un atac molt més contundent i una defensa molt més sòlida. El resultat va ser de 25 a 16 i 25 a 17. La propera jornada, el club voleibol Terrassa visita els vikings Volei Prat. Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya amb més rodatges, així ho indica la memòria anual de la Catalunya Film Commission referent a l'any passat. De fet, el 2015 va ser l'any en què hi va haver més activitats als platós del Parc Audiovisual i a les localitzacions a Terrassa, amb un augment del 30%. Barcelona és la ciutat amb més rodatges, seguida de l'Hospitalet i el Prat. Terrassa es situa com a quarta ciutat de Catalunya amb més rodatges, segons es esperen de la memòria anual de la Catalunya Film Commission referent a l'any passat. Només és superada per Barcelona, capdavantera amb molta diferència, amb més de 3.000 rodatges, i la segueixen l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat. De fet, el 2015 és l'any en què hi ha hagut més activitat als platós del Parc Audiovisual i a les localitzacions de Terrassa, amb un augment del 30% respecte a l'any anterior. Pel que fa a les produccions més destacades, hi va haver quatre pel·lícules i una TV Movie, entre elles Sequestro, amb José Coronado i Blanca Portillo, i Contratiempo, amb Mario Casas i Bárbara Lenny. En televisió, l'estiu passat, Just yes, Music and the Mall va gravar al Parc Audiovisual el programa Insuperables, així com també This is Opera, de Televisió Espanyola, i Trencadís, de 8 TV. Els rodatges publicitaris també han anat en augment, amb un total de 43, 13 més que l'any anterior. Oral B, Volkswagen, Gatorade i Seat Leon, per exemple, van triar Terrassa per ubicar-hi els seus anuncis. En música destaquen les gravacions de Loquillo, Love of Lesbian i Amics de les Arts. A més dels rodatges, el PAC va rebre més de 2.000 persones en visites i trobades, el que suposa un altre rècord a les instal·lacions. Marxem més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials. Que acabeu de passar una bona tarda. Que vagi molt bé. Fins demà.